Xiquets i xiquetes del Col·legi Lluís Vives han posat en escena, en el Saló d'Actes del Centre Cultural Caixa Ontinyent, els contes de tradició oral de l'escriptora Mariló Sanz, que han estat treballant durant tot l'any a classe. Es tracta d'un projecte que s'ha aplicat a les diverses activitats que han tingut lloc al llarg del curs i que han inspirat la decoració de les aules, les disfresses de Carnestoltes i aquesta setmana arribava la cloenda, com una mena de festival teatral. La directora del col·legi explica en què ha consistit aquesta iniciativa basada en els contes infantils publicats per Caixa Ontinyent. Són els actes de cloenda d'un projecte que estem fent a nivell de centre que està relacionat amb els contes de tradició oral. I són contes que hem utilitzat de Mariló Sanz. Unes històries que han anat cobrant forma amb diverses tècniques de representació, des de les ombres xineses fins al teatre convencional, passant per la utilització de noves tecnologies. Des de la representació tradicional, després n'hi ha contes en ombres, altres que són un camí xivall, també en làmines, després n'hi ha videoconte, també conte musical, diferents maneres de representació. L'alumnat de primària ha gaudit representant en l'escenari un conte per classe i veient com a espectadors el treball de companys i companyes, transmetent la màgia de les arts escèniques. També els pares i mares eren testimoni dels fruits de l'esforç dels menuts i menudes, acollint la seva llavor amb rialles i aplaudiments, que certificaven que la màgia del teatre estava fent el seu efecte.